L'Arxiu Municipal de Roses dona a conèixer aquest mes un anunci del Banys La Palmera, de 1952, un local que tenia banys, terrasses, bar i pista de ball al costat de la platja. Encara és un anunci a l'antiga, anunciant banys calents i freds per combatre el reumatisme. Faltaven pocs anys perquè el turisme fes un gir de guió i virés cap a un turisme de masses. A més, a l'anunci s'hi destacava que hi havien aperitius i tapes variades. El paper era tan prim que es transparenta la propaganda de la pàgina de darrere, una lligueta de futbol entre l'Ares Roses i altres equips de la comarca.